King Goig és un espectacle en què es balla el goig de viure que es canta a partir de cants tradicionals de la tradició catalana. La Factoria Mascaró realitza la coreografia a sobre dels cants que cantem el grup La Nova Uterpe, basats en la tradició de cant a veus del país. Sempre havíem tingut moltes ganes de fer alguna proposta amb ells i doncs va arribar el moment i ens vam posar en contacte i de seguida doncs ja la trobada, la primera trobada ja va ser fantàstica i ja vam veure que allò funcionaria. I bé, no, la trobada va ser molt, molt interessant. Sí, no? Perquè de seguida hi van haver idees que coincidien, visions que provocaven noves idees i això al final és la base, la llavor, per poder crear un espectacle que funcioni. El goig de cantar i el goig de ballar, en definitiva, són dues expressions de moviment del cos que s'expressen per vies diferents però que es poden relacionar i es poden conjuminar perfectament. I aquí és on tot anar cantant i tot anar provant gestos i moviments al voltant del cantar van anar sorgint les idees fins que ens vam adonar que sorgia tot una expressió orgànica, una expressió que funciona, una expressió que crea tot un ambient estètic, però a la vegada també de reflexió i de color, de vida, de gest, que en definitiva és el que volem expressar.